Ei, què tal? Com esteu? Ja fa 2 setmanes de Sant Jordi, però el nostre blog no s'atura. Per això, aquesta setmana teniu disponibles 3 notícies més, a part d'aquest mini vídeo de presentació del resum d'aquesta setmana. En primer lloc, trobareu una notícia que tracta les múltiples iniciatives que es van dur a terme el 23 d'abril, perquè, com sabeu, el confinament va obligar a llibreters i floristes a buscar alternatives per poder celebrar aquest Sant Jordi. Si aneu al blog, trobareu, doncs, aquesta primera notícia amb aquestes mesures que van ser moltes. La Núria us explica, doncs, la segona notícia que hi podeu trobar. Exactament, el Gremi de Floristes de Catalunya es va organitzar per garantir la venda online de roses durant la diada amb el hashtag Rosa de Sant Jordi a casa. Les previsions de venda eren d'unes 300.000 roses, però durant la festivitat es va sobrepassar totes les previsions amb 500.000 roses venudes. A més, el Gremi de Floristes es va sumar a diverses iniciatives solidàries, repartint en total 100.000 roses a hospitals, com el Clínic i el de Bellvitge, i cada seient reservat del metro i dels busos de Barcelona, amb un lema que deia Amor gegant per a la gent gran. Us ho expliquem tot a la notícia del blog. La Laia ens explicarà què passa amb els llibres. Les vendes de llibres, naturalment, van quedar molt lluny de les habituals en una diada de Sant Jordi normal. Es van triplicar respecte a les d'un dia normal, però això no serà suficient ni de lluny per compensar les pèrdues per al sector que ja dona el trimestre per perdut. Tot i així, sí que s'ha publicat una llista dels més venuts a les plataformes per internet i entre els llibres més venuts hi ha Boulder, d'Eva Baltasar, Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà i Guillem, de Núria Cadenes. Això és tot per aquesta setmana. Recordeu, ens anem trobant al blog, a YouTube cada diumenge i a les xarxes cada setmana.